el temps del bàsquet per parlar del Palmer Europa, que avui vespre es juga a seguir viu en la carrera cap a l'Alé Port. Els de Matías Cerdà han de guanyar l'Hortenetxe per més d'un punt per superar l'eliminatòria. Ho faran amb un pavelló ple fins a dalt. El Palmer Europa juga un d'aquells partits als quals un arriba motivat de casa seva. A nivell de mentalització, aquests partits no fan falta treballar-los en absolut amb els jugadors. Vull dir, els jugadors són molt conscients de lo que molt jugam. A Vitòria es va perdre per un ajustat 65-64. Tot i la derrota, es va aconseguir aturar la productivitat de l'Hortenetxe. I això, sumat a les dues victòries en Lliga regular contra els bascos, fa que la plantilla del Palma estigui completament convençuda de remuntar. Tenim l'eliminatòria on volíem. Allà s'ha compartit amb un empat tècnic i el que hem de fer és sortir a guanyar, que és el que feim cada dia plantejant el partit, plantejar per guanyar, no per guanyar d'un ni per guanyar d'altres. Matías Cerdà vol ansietat per resoldre el partit abans d'hora i demana que els seus jugadors vagin alerta amb un Hortenetxe que arriba sense pressió. I ells vendran pensant que si guanyen faran una gran passa endavant i si perden tal vegada sigui el més normal. Nosaltres haurem de fer una gran feina en defensa i haurem d'estar molt concentrats en atac. Una de les principals armes del Palma és Jason Blair. Si el d'Arizona funciona, l'equip funciona i a més la plantilla comptarà amb el suport de l'afició. Este pavillón va a estar lleno completamente y hay mucho ruido en nuestro favor y yo creo que es una gran ventaja por nuestro equipo y yo creo que podemos ganar si jugamos nuestro partido. Nosotros jugaremos en 6 demà. Si passa a semifinals, el Palma es trobaria amb el guanyador de l'eliminatòria entre el Guadalajara i l'Àvila.